és evident que la qüestió de la transparència i de la lluita contra la corrupció és una qüestió central, perquè és impossible fer un país millor si no és un país transparent, si no és un país net de corrupció. Per tant, aquesta és una qüestió central, indispensable. Per nosaltres ho ha sigut sempre i hem insistit molt en aquests aspectes i afortunadament, diguem-ne, la nostra trajectòria jo crec que ens avala. I per tant és un aspecte fonamental i és un aspecte sobre el qual nosaltres continuarem insistint, perquè jo crec que és una demanda social, un clamor social, una exigència social i perquè a més és una exigència de la nostra pròpia essència, de la nostra tradició republicana, de la nostra ànima personal, de que volem que les coses es facin ben fetes, que nosaltres estimem la llibertat, estimem la justícia i estimem la transparència. Doncs evidentment que continuaran sent elements centrals en la nostra exposició. Insisteixo, per nosaltres la independència de Catalunya farà possible un país més net i més just i fer un país més net i més just és en gran mesura també el que contribueix a legitimar aquesta independència. Per tant, com que tot va relligat entre ells mateixos, doncs anem a fer-ho junts. Per tant, quan l'expresident Pujol i la seva família, els seus fills, per altres causes, siguin notícia aquests propers dies, quan vagin al Palau de la Justícia, vostès miraran cap a una altra banda? Nosaltres el que demanarem és justícia i quanta més justícia millor, quanta més ràpida millor, perquè és evident que quan algú defrauda, quan algú no paga impostos, quan algú amaga els seus ingressos per no pagar impostos, de fet el que està fent és empobrir-nos a tot. Està empobrint a la societat, està privant a la societat d'uns recursos que són indispensables per les nostres escoles i pels hospitals, pels centres d'assistència primària, per les universitats, per les infraestructures. Per tant, qui defrauda, qui amaga els seus patrimonis, doncs ens està fent mal a tots. I especialment està fent mal a qui més necessitats està passant en aquest moment. Per tant, justícia, i la justícia, per ser justa, també ha de ser prou ràpida. És a dir, el que no pot ser és que, o el que no hauria de poder ser de cap manera, és que en aquest país hi hagi persones que són confesses, que han confessat delictes i que continuïn impunament al carrer, perquè fa molt de mal a la gent, fa molt de mal a la nostra societat, fa molt de mal a la nostra convivència. I hi ha persones que tots sabem que han delinquit perquè ells mateixos ho han reconegut i continuen impunes. I això no pot ser. No pot ser que la justícia sempre sigui més ràpida respecte als que menys recursos tenen i que sigui sempre tan lenta respecte als que tenen molts recursos. Perquè, doncs, si això és així, hem de canviar el marc legal i l'hem de canviar, si cal, de dalt a baix. I tot sembla indicar que cal canviar-lo de dalt a baix. Doncs, escolti, tenim una revolució pendent, una revolució democràtica pendent, una revolució de la transparència, de la netedat pendent, i ara tenim l'oportunitat de fer-la. El 27 de setembre... I vostè creu que aquesta revolució la pot fer de la mà de Convergència i Unió? Aquesta revolució la farem de la mà de la majoria de la gent d'aquest país. I jo espero que en aquest procés de netedat, de transparència, hi col·labori tothom, i tant de bo hi col·labori també Convergència i Unió i tant d'altra gent. I és evident que alguns tenen una trajectòria més impol·luta i els altres no tan impol·luta, per desgràcia. Però en el compromís de futur jo crec que hi hem de ser tots i que ens hem d'exigir ser-hi tots i que hem de procurar que tothom doni el millor d'ell mateix en aquest camí. Per tant, si tenim molta feina pendent i tenim l'oportunitat de fer-la i de fer una passa decisiva per fer-la, aprofitem-ho. Vostès ahir, tant el president Mas com vostè, a la roda de premsa van començar demanant disculpes perquè l'espectacle, permeti'm l'expressió, que s'ha donat aquests darrers dies, home, reconfortant no ho ha estat. I això diu molt a favor de vostès dos, li dic sincerament. Ara bé, com que tots hem vist com s'ha retransmès aquest espectacle, també ara podem dubtar de que l'acord d'ahir faci recuperar segons quin tipus de feelings, d'afinitats entre les dues persones, els dos líders, i sobretot entre les dues formacions. És un dubte legítim, només faltaria. És un dubte ben legítim, en el sentit... Escolti, les negociacions són complexes, perquè és evident que cadascú creu que ell té raó i per tant ho defensa. I és evident, i tothom pot entendre, que no és el mateix fer unes eleccions tan decisives com aquestes al març del 2015 que fer-les a la tardor del 2015 que fer-les al 2016. Doncs no és el mateix. I no és el mateix fer-les en segons quines condicions que en unes altres. I no és el mateix fer-les amb segons quin discurs que amb segons quin... No és el mateix. I, escolta, això és molt rellevant, molt rellevant. Tothom n'és conscient.
I, per tant, és inevitable que negociar sobre aquestes qüestions sigui molt complexa. Qui té la competència per convocar les eleccions és el president. No és el Parlament, és el president. Ni tan sols el govern, el president. I, per tant, com que no depèn de nosaltres convocar-les, nosaltres l'únic que podem fer és intentar convèncer de que s'han de convocar i de que s'han de convocar quan abans millor, perquè ens sembla que cal fer aquesta passa, que pot ser una passa decisiva si així la gent ho vol. Per tant, escolti, és normal que hi hagi tensió en aquestes negociacions. I en el món que vivim, per sort o per desgràcia, doncs les xarxes socials i els mitjans de comunicació que procuren fer la seva feina tan bé com saben, i en molts casos la fan molt bé, doncs intenten retransmetre tant com poden d'aquest procés normal. Ara, si vostè em pregunta a mi si és millor que en els mitjans de comunicació ens dediquéssim tots plegats a parlar de per què volem la independència, de com farem la independència, amb quins recursos, amb quins objectius i amb quines polítiques socials, i tant, i a mi m'encantaria poder parlar d'això, m'encantaria. I alguna vegada en aquest programa hem fet algun exercici sobre aquest tema, per exemple, parlant de forma més específica sobre temes d'ensenyament, i jo li agraeixo molt aquesta oportunitat, perquè malauradament en d'altres mitjans de comunicació aquesta oportunitat no la tenim mai. Per tant, a mi m'agradaria que estéssim parlant d'altres temes, sí. Crec que ara és una gran oportunitat per parlar d'altres temes, i tant, hem d'anar a parlar d'aquests temes socials. Però ara, per fi hi haurà debat, no? Exacte. Sí. Per fi hi haurà debat.